Hola, som l'Àngels i l'Andreu i nosaltres hem estudiat les esponges. Les esponges són animals invertebrats. Alimentació. Les esponges s'alimenten de plàncton. Reproducció. Els espermatozoides són expulsats per l'òscul en grans quantitats i poden penetrar en una altra esponja, arrossegats pel corrent d'aigua. Una altra vegada dintre arriben els òvuls i es produeix la fecundació. Els zigots són alliberats a l'aigua on podran transformar-se en esponges adultes. Hàbitat. Li agraden els llocs ombrívors com ara forats o els cardes. La trobam a partir dels 6 metres de profunditat. Tot és més freqüent trobar-la a profunditats superiors a 10 metres. És molt abundant. Localització geogràfica. La localització geogràfica de San Francisco és particularment significativa. L'avantatge situació central a la costa dels Estats Units se complementa amb les extraordinàries condicions del seu emplaçament en una baia molt resguardada. Anatomia. Això d'aquí és aigua filtrada. Això d'aquí l'aigua en partícules. Això és òscul. La paret extrema. I això és peu de filtració. I ja està. Molt bé. A 6 metres de profunditat. On viu la vida? A la mà. No m'havia quedat molt clar. No, molt bé. Què ho heu après les esponges que no sabíeu alguna cosa, les esponges? Coses. Jo un poc. Tu un poquet. I què és el que més t'ha agradat o més t'ha sorprès les Jo esponges? m'ha sorprès que les esponges s'alimenten de plàncton. Jo també, que m'ha sorprès això. I tu? Jo, per començar, no sabia res. I també el que més m'ha sorprès és que s'alimenten de plàncton. Molt bé. Què t'ha volgut fer feina en És molt bé, perquè pensava que era un poc més mandona i no ho és. No. Que diu com una cosa si es mandones, si es mandona. I l'Àngels, què t'ha volgut? Bé, perquè no mos coneixíem bé i ara mos hem anat coneixent. Molt bé. Us ha agradat fer aquesta feina o no? Sí.